Som Teresa Navarro i he triat aquest indret de Buscastell perquè en el poemari hi ha molts poemes que jo he escrit des de Buscastell. Des d'aquí podreu sentir el xiu-xiu del cim d'espins i podreu sentir la llum dels canyars i podreu sentir les pedres del camí i per això he triat aquest indret. El poemari que he titulat L'ànsia de la rosa li fa la contra a la rosa d'Angelus Silesius, aquella rosa que existeix sense un per què, que floreix perquè floreix. En canvi, l'ànsia de la rosa, allí la rosa es revela. Aixeca el cap quan està contenta i la cota quan està decebuda o desanimada. És una rosa que es revela perquè no solament li val la bellesa, sinó que és una rosa que vol formar part del món, que vol formar part de la vida i lamenta el que no li agrada i festeja allò que realment la fa feliç. El poemari l'he estructurat en 3 parts. La primera l'he titulat Habitar la paraula i en aquesta part la paraula és la protagonista. És molt important la paraula com una eina sanadora, com una eina que pot desfer nusos i també és molt important el silenci i la força del diàleg. Aquesta rosa intervé aquí i té ànsia per aquesta força del llenguatge. En la segona part l'he titulat Mapes d'amor i hi ha un mapa enorme de persones a les que jo estime, amics, persones que ja no estan amb mi, i és una forma de recuperar aquesta estima a través de la paraula. I la tercera part, com el corc, expressa aquí una mica els mans del món, tant a nivell social com a nivell individual, tot allò que simbòlicament és com un corc que entra dins, que ens fa mal i que obri sendes que a vegades són curables i a vegades queden aquí fent mal. A la meva rosa li agrada molt el silenci, però no m'agradaria acabar aquesta petita presentació sense donar les gràcies, en primer lloc, a Neus Cardona per haver escrit aquest magnífic pròleg que tant enriqueix el poemari, i a Joan Torres per haver creat aquestes il·lustracions. Aquí us mostre l'original de la portada. L'ànsia de la rosa la podreu trobar a les llibreries, a la web de l'editorial i a Amazon.